Bona nit a tots i totes, alcalde, portaveus, regidors i regidores, amics i amigues de les entitats, molinencs i molinenques. Benvinguts i benvingudes a aquest pregó que dona el tret de sortida a la Festa Major de Sant Miquel. Durant aquestes 2 setmanes que tenim per endavant, gaudirem de més de 70 activitats adreçades a tots els públics, a totes les edats i pensant en la pluralitat de gustos. Des de les tradicionals sardanes, passant pel flamenc, les punxadiscos, el rap, entre molts altres. Des d'avui i fins al 2 d'octubre, la cultura i la Festa Major impregnaran cada racó de Molins de Rei, amb l'àmplia programació d'activitats que tenim programades. A la nostra vila, el major esclat de cultura es dona els 10 dies de Festa Major. Cultura en majúscules, popular, diversa i accessible. Durant 2 anys hem sostingut el sector de la cultura entre tots i totes, amb els esforços per adaptar-nos a normatives extraordinàries, amb les idees esbojarrades que acaben sent l'única solució per mantenir viva la cultura en temps de pandèmia. Aquests 2 anys també hem tingut coses bones. Ens hem reinventat, hem crescut i hem tingut la capacitat d'adaptar-nos. I una de les coses que es queda amb més força en aquesta Festa Major de la normalitat és la descentralització de les activitats. Perquè el nostre objectiu és fer de la Festa Major arribi a tots els racons de Molins de Rei, des de la Riera Bonet a la Granja i des dels barris de muntanya fins al canal. Però siguem realistes, l'Ajuntament sol no pot organitzar una Festa Major com la que tenim per endavant. Aquests 10 dies no serien possibles sense el teixit associatiu de la nostra vila. Aquesta senyal d'identitat que pren el seu màxim esplendor durant la Festa Major de Sant Miquel. Entitats indispensables de la nostra vila, com els gegants, el camell, l'enxuscat, el cuc o els diables i els dimonis, l'esbar d'ensaire, els matossers, els grallers i les bastoneres. Però també d'altres que amb activitats menys vistoses també fan un pas endavant a la nostra Festa Major i surten al carrer per fer-nos gaudir a tots i totes, com Molinside o l'Associació de Joves, per citar-ne algunes. En total, una 40ena d'entitats participen a la nostra Festa Major. No us puc nombrar totes, però vull agrair-vos un cop més tota la feina que feu. Sense vosaltres, la nostra Festa Major no seria la mateixa. I més enllà de la recuperació, aquest també és l'any de 2 novetats molt importants per millorar la mobilitat i la seguretat de tots i totes. La primera és que per primera vegada tindrem el servei de bus durant les nits de concert i també els dies festius, amb la clara voluntat, com comentava abans, de fer que la Festa Major arribi a tots els racons de Molins de Rei, però també que qualsevol veí o veïna es pugui desplaçar amb facilitat per gaudir d'aquelles activitats que més li interessin. Però no només això. Durant la nit, el bus municipal tindrà el servei de baixada a demanda, un servei pensat especialment per dones i menors. No dubtem que Molins de Rei sigui una vila segura, però volem afegir aquest plus de tranquil·litat i confiança. Així, les usuàries del bus nit que vulguin podran fer ús d'aquest servei, només hauran d'avisar el conductor de la zona aproximada on volen baixar i el conductor decidirà quin és el lloc més segur per aturar-se. I amb l'objectiu de tenir una festa segura, aquest nou servei de parada a demanda, li sumem l'ampliació dels punts liles. Fins ara teníem punts liles als concerts i activitats nocturnes. Aquest any ampliem aquests punts a les activitats de foc, a les matines i al correcuita del camell i al correfoc de diables i bèsties, perquè cal reduir fins a erradicar les possibles comportaments sexistes que es puguin produir. Per això, d'acord amb el protocol de les agressions sexuals en espais d'oci, ampliem aquests espais destinats a informar, sensibilitzar, prevenir i atendre les actituds masclistes i homòfobes. Com ja he dit, aquesta és la Festa Major de la recuperació dels actes multitudinaris, de les carreres davant de les espurnes, dels balls als costats dels gegants i dels retrobaments, amb abraçades de les de veritat, de les de tancar els ulls i apretar molt fort. Gaudiu d'aquests dies que tenim per endavant. La pluja no ens aturarà. Actuem amb responsabilitat i gaudim de tots els instants que tant hem enyorat. Visca la Festa Major i visca Sant Miquel. Molt bé. Veig diversa gent que es venta. Que teniu calor? Una mica, no? Ja ho comentarem a calor, diu. Bé, ara ens adreçarà unes paraules i també farà la presentació dels pregoners d'enguany, l'il·lustríssim senyor Xavi Paz, alcalde de la nostra vila. Moltes gràcies, Oriol, regidor de Cultura, portaveus dels grups municipals, regidors i regidores, amics i amigues, representants de les entitats també i pregoners. Molt bona nit a tots i totes.
Avui jo crec que ho podem alçar alt i clar, i ja hi tornem a ser, ja estem al davant de la festa major de la recuperació, de la normalitat, de tornar a recuperar totes aquelles activitats que tant ens han fet gaudir i que malauradament els 2 darrers anys, malgrat Molins de Rei va mantenir la seva festa major, no van poder gaudir amb la seva totalitat. Permeteu-me, per això, amb aquesta nota d'alegria, lògicament, primer de tot agrair a tota la gent, a totes les entitats, a tots els cossos que fan possible la festa major, a l'esforç, la dedicació, l'energia i el bon fer que han fet les darreres setmanes, els darrers mesos per preparar aquesta festa major. Començant, lògicament, per tots els tècnics de la casa, que també, lògicament, els de cultura i la resta de serveis que ens preparen la festa major, ens preparen la via pública, que sovint no veiem, com els serveis de neteja, els serveis de seguretat, protecció civil, ADF, Guàrdia Urbana, però també tots els altres personal de la casa que també ens preparen novetats, com s'ha dit, amb l'ampliació d'aquests punts lila o la millora de la mobilitat del bus en una festa major que arriba tenint bus municipal els 365 dies de l'any. Però permeteu-me també, i molt efusivament, fer un agraïment molt especial a totes les entitats de la vila. Tot aquell teixit associatiu de la vila, el de la cultura i el que no és cultura, que tant esforç s'ha fet els 2 darrers anys per adaptar-se a les normatives, a les circumstàncies, a les dificultats, i que han acumulat unes ganes boges de tornar a gaudir dels nostres carrers i de tornar a fer-nos gaudir de la festa major. Moltíssimes gràcies a totes les persones, a tots els molinencs i molinenques que configuren aquestes entitats de la vila. I mireu, passo ja a representar el que són els pregoners. Segurament entre tots nosaltres estaríem d'acord que tenim molts motius d'orgull per ser de Molins de Rei, per ser molinencs i molinenques. Si em permeteu, deixeu-me dibuixar un d'ells, o 3 d'ells, en format diferent. La riquesa de la nostra teixit associatiu, el nostre patrimoni i alhora també aquests equipaments tan magnífics que tenim. És en aquesta festa major, és en aquest any, que penso que conflueixen un bon moment per tots 3 aquests factors que acabo d'esmenar. Després de l'esforç de moltes persones, de molts governs, de molts tècnics, estem en un moment immillorable de recuperació del nostre patrimoni. Per fi tindrem l'edifici del Molí, antiga fàbrica Ferrer i Mora, recuperada completament. Per fi tindrem el Palau Requesens recuperat completament. També, després de molt d'esforç, arribarem a tenir renovat part del nostre patrimoni immaterial que representen les entitats. És en aquesta festa major que podrem gaudir plenament dels nous vestits, no només dels gegants Bernat i Candelera, que ja vam tenir fa uns anys, sinó també del Miquel i la Montserrat, que s'estrenaran aquesta festa major. I també permeteu-me que és un motiu d'orgull poder dedicar el pregó d'aquesta festa major a la nostra riquesa patrimonial i d'entitats que representen la Federació Obrera, que representa la Joventut Catòlica a la Peni i que representa el Foment Cultural i Artístic. Gràcies, Associació Obrera, per tot el que heu fet, per la reivindicació que heu fet, per no defegir en cap moment, Leandre i companyia, per allò que veu construir en el seu moment com un inici de l'estat del benestar, per recordar-nos molt sovint la nostra memòria històrica i per fer-nos palès que, malgrat quan hem recuperat molts drets, els drets mai s'han conquerit per sempre. Cal treballar-los constantment. Gràcies, Federació Obrera, per aquesta lluita a la nostra democràcia i al nostre poble. I gràcies també a la Joventut Catòlica a la Peni, que malgrat tenen més anys, i al Foment Cultural i Artístic, ens ofereixen 2 edificis emblemàtics del nostre municipi, que venen a sumar, com ha de ser, el món de la cultura, que són seu d'entitats, que ens fan gaudir dels seus espais, que ens obren les portes constantment i que tots tres tenen edificis i història que han arribat als 100 anys. Això és la riquesa de Molins de Rei. Per anar acabant, permeteu-me també dir i compartir amb vosaltres una altra reflexió. Les societats vives, les societats crítiques,
Les societats orgulloses de si mateixes, com volem ser i som Molins de Rei, tenen molts elements. Segurament molts de nosaltres direm que un d'ells és la riquesa de la seva cultura, que la seva cultura sigui viva, que la seva cultura ens ompli les nostres vides. Això és del que hem d'estar orgullosos. Aquesta també és la contribució més enllà de les entitats que tenen un paper indispensable en la festa major, també de les 3 entitats que avui ens faran el pregó. Gràcies a totes vosaltres i deixeu-me per fi convidar-vos a gaudir plenament d'una festa major de la recuperació de la normalitat. Fem-ho, si pot ser, amb civisme, rendim el millor tribut a totes les entitats que tant d'esforç han fet per preparar aquesta festa major. Trobem-nos al carrer, a les places, gaudim de la festa major. Visca la festa major de Sant Miquel, visca Molins de Rei. Ja està, ja. Doncs moltes gràcies, alcalde, regidora i portaveus. Us deixem ja amb el pregó. Pensem si podeu silenciar els telèfons mòbils i moltes gràcies. Endavant. Els monuments que avui... Bona nit, estimada audiència, com esteu? No us escolto! Ara sí, benvinguts a la gran final de Batussa Monumental. Avui ens trobem a la vila de Molins de Rei, la vila del pont de les 15 arcades, la vila dels 12 molins que cap de nosaltres no ha vist. Cruïlla de camins entre el riu i la serra de Collserola. Aquesta perla del Llobregat avui ens ofereix la possibilitat de fer aquesta gran final, la gran final on batallaran 3 edificis per guanyar la M de Meravella, la M de Memòria, la M de Molins de Rei, la M de Monument! Estigueu ben atents a les instruccions que aviat us donarem. La vostra participació és primordial. Vosaltres, aquesta nit, decidireu quin és el monument més emblemàtic de Molins de Rei. Estic segur que ja friseu per saber quins són els 3 candidats d'aquesta nit. Així que, sense més dilació, endavant amb la presentació. Els monuments que avui es retran en Batussa Monumental són 3 grans estandards del patrimoni de la vila. La Joventut Catòlica, el Foment Cultural i Artístic i la Federació Obrera. 3 edificis emblemàtics que estan de centenari. Bé, en el cas del Foment ja en són 100 més 1. Testimonis de 10 dècades de la nostra història. Tots 3 tenen en comú haver acompanyat la vida de molinencs i molinenques en la cultura, el lleure, l'associacionisme o l'esport. Tots 3 han estat punts clau de l'acció social i, en alguns casos política, de Molins de Rei. A la platea basculant del Foment, un dia hi haureu vist teatre i l'altre hi haureu ballat, o potser ho heu fet al pati de la Fede. Perdó, la pista, segons reclamen els socis més veterans.
quants amors a primera vista han nascut sota l'ombra dels seus plataners. Qui sap quants de vosaltres heu interpretat danses a les bars sobre l'escenari de la Penny, heu xalat fent els pastorets de Pitarra, us heu il·luminat veient La Passió de Mateu Janés o us heu airejat amb el cinema a la fresca de la pista. O allà a la Penny li diuen pati. Potser éreu més d'esports, d'esquinçar el billar al Foment fent-vos els 1000 homes, de trencar-vos la closca amb els escacs o el genoll jugant a hoquei a la Fede, o tal vegada somiàveu en ser un cobala fent gols al club de futbol de la Joventut Catòlica. A quants de vosaltres us han explicat allò de fer cua pel pa a la Federació? O la llotja reservada a la Guàrdia Civil durant el primer franquisme al Foment? Quants de vosaltres sou fills de parelles que feien manetes a la platea durant la setmana del Nuevo Cine Espanyol? I és que 100 anys són 100 anys. 3 edificis, 3 institucions i només un guanyador. Quin és, per les molinenques i molinencs, el monument més emblemàtic de la vila? Avui, a Batussa Monumental, en viu i en directe des del centre de Molins de Rei, assistirem a una pugna sense precedents. La Fede, la Penny o el Foment. I en aquesta batalla, el poble té plena sobirania. Vosaltres decidiu, amb el vostre vot, la millor arma per lidiar una Batussa Monumental. Mare meva, mare meva, mare meva. Qui va dir que això seria fàcil? Gens ni mica, avui ho tenim molt difícil i necessitem la col·laboració de tots. Però bé, no hi ha batalla sense guerrers al front. I avui en tenim 3 que venen a defensar el patrimoni de la seva entitat, del seu edifici. Així que m'agradaria presentar-vos perquè els tenim aquí defensant els seus edificis a la Federació Obrera. En endavant, la Fede, en Leandre Païssa! En Leandre Païssa! Defensant la Joventut Catòlica, en endavant, la Penny, l'Ània Posada! I lidiant aquesta batalla des del Foment Cultural i Artístic, en endavant, el Foment, Hermenegil Sinyol! I és que 3 no es barallen si un no vol. Però és que avui volem que es barallin. I això perquè només pot quedar un dels 3 edificis com a guanyador. Us hem dit que la decisió partirà de vosaltres. Vosaltres sereu els encarregats i les encarregades de fer que un d'aquests edificis aquesta nit sigui el guanyador de Batussa Monumental. Ho podreu fer-ho bé trucant als nostres telèfons que ara sortiran. Els telèfons que surten impressionats en aquesta pantalla. Els aneu agafant, oi que sí? Sobretot, aneu agafant els telèfons, això, que surten sobreimpressionats en aquesta pantalla, però també ho podeu fer d'una manera molt més fàcil per codi QR. El codi QR que també surt aquí. Bé, ja veieu que tenim una nit molt emocionada. I és que des de la central ens diuen que tenim un munt de trucades, un riu de trucades. Bé, un riu de trucades, un riu com el Llobregat de trucades. Doncs bé, escolteu, això ha de començar i entrem de ple a l'arena. El primer combatent serà la Joventut Catòlica. En endavant, la Penny! Entre el 1875 i el 79, noves gestes de la humanitat fan avançar el món. Als Estats Units, l'escocès Graham Bell presenta el telèfon que ja havia inventat abans un italià. Edison presenta el fonògraf i un desconegut inventa la grapadora.
A 3.000 milles de distància, Noruega adopta el sistema mètric decimal i comencen a comptar la neu per metres. Força més avall, al Palacio Real de Madrid, els servents s'afanyen a fer brillar la plata per rebre Alfons XII que desembarca a Barcelona. Neix a Alemanya l'autor de la sentència «La vida és muy peligrosa», Albert Einstein. I després de liar-la amb la bomba atòmica, s'estira els cabells de tal manera que li queden despentinats per la resta de la seva vida. Entretant, neix al Vendrell l'home que somiarà la Unió de les Nacions. He is a Catalan. Pau Casals. Seguim per la 340, 65 quilòmetres més cap aquí, i en plena restauració borbònica, un grup de pares i mares preocupats per garantir una sòlida formació catòlica per als seus fills creen la Escuela Dominical de Niños. Ho fan primerament a la rectoria i més tard a un local del carrer Sant Miquel. Aquesta és la primera llavor de la joventut catòlica. L'entitat, amb principis confessionals i apolítics, es funda el 1879 amb ànim de consolidar i ampliar les activitats: l'Orfeó Pàtria, la biblioteca, els pastorets, els pomells de joventut. I a mesura que l'entitat creix, el local es va quedant petit. A pocs metres del carrer Sant Miquel, en l'actual plaça Mercè Rodoreda, una extensió de cars panicals jeuen plàcidament sota el sol de primavera. Fins que el 15 d'abril del 1920, un escamot d'excavadores fa retrunyir el terreny. Amb l'esclafit de la primera pedra, beneïda pel capellà, la gran catifa blava de cars passa a ser un record. Tot el que quedarà dels panicals és una derivada en la seva taxonomia, la penny. I allà on abans proliferaven els cars, ara noves iniciatives treuen flor. Al teatre, als pastorets i a l'Orfeó Pàtria se suma la nova secció de cinema, les carnavalades, l'esbar dansaire, fins que arriba la Guerra Civil i és ocupada per la CNT. Finalitzada la contesa, l'església és enderrocada i el temple de Thalia i Euterpe passa a ser el temple de Déu, quedant la frenètica activitat pràcticament reduïda a les misses i altres cerimònies catòliques. Ja amb la nova parròquia construïda i en l'auge del glorioso movimiento nacional, la penny trigarà a reprendre el seu habitual dinamisme. Riure és pecat. Les autoritats controlen, censuren i manipulen tota mena de manifestacions desafectes al règim. Els pastorets es prohibeixen. Les pel·lícules veuen escenes retallades i diàlegs falsejats. Es proscriu el teatre en català. El 1954, la penny fa 75 anys i es regala un canvi de look. Cauen les llotges, s'alça un amfiteatre i un nou pati de butaques. I arriba als 60 esplendorosa per consolidar-se com un punt neuràlgic de tota mena de moviments. El teatre esdevé una força de canvi social i polític que aglutina diferents formacions. Neixen així els grups de Passec, un joc de paraules que picava l'ullet al PSUC, i Teatre Nou, que és succeït per Caràtula amb l'objectiu de fer un teatre compromès i de denúncia. Entre les disciplines predominants com ho és el teatre, cal destacar l'activitat puixant del setè art. Des de la secció de cinema al Terror Molins, la penny ha estat seu de manifestacions cinèfiles com el Cine Club Hall 2002 o el Festival de Curt Instant. La fusta del seu escenari ha estat trepitjada per símbols com Paco Ibáñez, Marina Rossell, Maria del Mar Bonet, els Dracs, un joveníssim Joan Manel Serrat i un polèmic concert, el de Raimon, que va ser censurat però finalment dut a terme gràcies a la protesta tenaç del poble que, amb la cara al vent, va esclatar amb un no, diguem no. Nosaltres no som deixem-ho. Escenari de nombroses manifestacions culturals de la vila, la joventut catòlica és, pels més clàssics, la joventut, pels més progressistes, la penny, per si hi ha algun lingüista, la pani, i pels més romàntics, la flor de Molins de Rei. Pànical o flor urgent, l'arrel és profunda i per la saba batega sempre l'eterna joventut.
De fet, a la Penny no li sobren motius per ser la guanyadora d'aquesta nit. Però d'això, qui ens n'haurà de convèncer és la seva guerrera, l'Ània Posada! Un aplaudiment per l'Ània! Molt bona nit, Ània! Bona nit. Estàs preparada? Sí, sí, Estàs a punt? sí. Portes forces, armes, diria jo, per defensar la Penny, amb ungles, amb dents, amb tot el que calgui? I tant. I tant. T'he de dir una cosa, només té 30 segons per defensar-la. Així que ho hauràs de fer molt i molt ràpid, Sí? Val. Vinga, doncs, té 30 segons que comencen... Ara! La Penny és l'edifici més emblemàtic de Molins de Rei per molts motius. És un edifici amb caràcter, un caràcter dual. Està construïda en línies ondulades i contínues, les quals li donen harmonia i serenor. I també té una gran balconada a la part frontal, la qual denota obertura, transparència i benvinguda. La Penny és la casa de tothom, sempre ho ha estat i sempre ho serà. Per la Penny han passat centenars de persones amb diferents inquietuds, interessos, propostes, pastorets, terrors molins, cortins tant... Penny guanyadora. És que si et deixo més estona no pares, No paro. Molt bé, molt bé, molt bé. Què us ha semblat? Ho ha defensat bé o no, això? A veure, no m'agradaria que us influís massa on estem avui, Que us veig amb cara de... Molt bé, molt bé, molt bé, Ània, ho has fet molt bé, has defensat molt bé la Penny. Així que et mereixes un fort aplaudiment, ja pots tornar al teu lloc. Bé. I em diuen des de la central de dades em diuen que ja tenen dades de com van les enquestes, de com estan anant els resultats d'aquesta batussa monumental. A veure com ho tenim, això? Molt bé, Guiteu. Aquí tenim les primeres dades. 30%, 50% i 33%. No sé, Bé, no sé què rieu, són estadístiques normals i corrents, Vull dir que... Bé, el que no diem de... A què correspon, quin color correspon a cada edifici, perquè hi hagi una intriga fins al final, perquè tothom estigui ben alerta i perquè estigueu ben fixos. 30, 50 i 33%. Aquestes són les estadístiques que tenim i així és com va la nostra batalla en aquests moments. Però això tot just acaba de començar. I m'agradaria donar pas al nostre segon combatent. El segon combatent d'aquesta nit és la Federació Obrera, la FEDE! Progreso, del latín progressus, segons el diccionari de la RAE, acción de ir hacia adelante. Segons Unamuno, autor de la frase «Me cago en el vapor, la electricidad y los sueros inyectados», un mal necessari. Poc sabíem, quan observàvem l'escudella condensar-se a la tapa de l'olla, que aquesta havia de ser la primera pedra o la primera gota d'un progrés tecnològic sense precedents, la màquina de vapor i amb ella la revolució industrial. Com afirma Einstein, hi ha una força motriu més poderosa que el vapor, l'energia atòmica o l'electricitat. La voluntat, com la de tots aquells homes, dones i infants que han de treballar a les fàbriques mecanitzades pel vapor per un sou miserable. Però, com deia Frank Zappa, sense desviar-se de la norma, el progrés no és possible. El 1889, a la ciutat de l'amor i la bohème, s'inaugura la Torre Eiffel i, paral·lelament, es declara l'1 de maig, Dia Internacional del Treballador, en homenatge als obrers màrtirs de Chicago. L'any després, Barcelona se suma a la reivindicació i a Molins de Rei s'organitza una vaga. Poc després, el 1902, els obrers de la fàbrica Ferrer i Mora inicien protestes reivindicant les 8 hores.
Per fer-se forts en lluita, els oficis es van associant en sindicats. Són les primeres passes del moviment obrer. No es pot parlar de la Federació Obrera sense fer esment a aquest moviment que va emergint arran del desenvolupament industrial. El 1915 es funda la Federació Local de Societats Obreres de Molins de Rei, que agrupa la Llar Obrera, la Societat d'Agricultors i l'Aliança de l'Obrer Paleta. Però és el 1918 que s'aglutinen definitivament les entitats per construir-ne una de sola, la Federació Obrera. Mutualisme, sindicalisme, cooperativa i formació. Mitjançant les quotes dels socis, ofereixen protecció econòmica en cas d'accident laboral, malaltia, invalidesa, embaràs, vellesa o defunció. Instrueix i forma contra l'analfabetisme. Mentre la joventut catòlica resplendeix amb l'Orfeó Pàtria i els Pomells de Joventut, el Centre Catalanista, que aplega els grans propietaris, industrials i les classes més conservadores, observa amb preocupació el poder de requesta de la Federació Obrera. Quan el local que ocupen queda petit, la Junta encarrega a l'arquitecte César Martinell les obres de remodelació de l'edifici. Són els mateixos socis qui, seguint el projecte del modernista Martinell, dediquen les hores lliures en la construcció del nou local. La nova seu, que té un valor de 78.000 pessetes, s'inaugura per la Festa Major del 1922 i fa les funcions d'Ateneu Popular. Disposa de teatre, aula d'estudis, biblioteca, sala de billars, cuina, venda de carbó, obrador de pa, una ampla cafeteria on els socis arreglaven el món i un pati, la pista pels socis, on feien balls, revetlles i esports com l'hoquei. La cultura, com a forma de lluita social i política, fa que s'estableixi una rivalitat pròpia entre l'oferta de la Federació i la del Foment, de la qual en surt beneficiat el poble, que té on triar. Al gener del 39, en plena guerra civil, l'edifici és blanc d'una granada. I com a toc de fatalitat, amb l'entrada dels nacionals, alguns dels membres de la Federació són empresonats, d'altres exiliats, i l'edifici confiscat. Mentre el Foment i la Joventut continuen en mans dels seus membres, per bé que tutelats pel règim, els socis de la Federació Obrera no podran trepitjar més la seva seu, que el franquisme ha començat a anomenar Hogar del Productor. L'edifici es recupera el 4 de setembre de 1997, gràcies a la lluita incansable de l'Associació Obrera, hereva de la Federació, i que el cedeix a l'Ajuntament. Després d'un procés de participació ciutadana i una restauració que manté intacta la façana, el 2 de juliol del 2012, l'edifici reobre les portes amb el nom de Centre Cultural i Cívic de la Federació Obrera. Catalogat bé cultural d'interès local, el nou centre, conegut com la FEDE, incorpora una exposició permanent del moviment obrer vinculat a la xarxa d'espais del Memorial Democràtic. Actualment és seu social de 21 entitats locals i espai habitual d'actes municipals i d'entitats de tots els àmbits. La seva recuperació és un homenatge a aquells homes i dones que en temps durs i amb una força més gran que la del vapor, un dia van decidir unir-se per millorar les condicions de vida dels seus veïns. Perquè, com diu Elie Wiesel, Premi Nobel de la Pau, sense memòria no hi ha cultura, ni civilització, ni societat, ni futur. I això es comença a posar difícil. Però sabeu qui ens ho posarà més difícil? Us vull presentar en Leandre Païssa! Bona nit, Leandre. Com estàs? Estàs preparat? Bona nit. Estàs preparat per lluitar? Preparadíssim. Preparadíssim, ja et veig.
ja saps que aquesta lluita ha de durar 30 segons. En 30 segons has de dir el que més et surti del cor per defensar el teu edifici. Estem preparats, doncs? A veure, cronòmetre aquí. Cronòmetre aquí. Què, nois? Cronòmetre aquí. Ara. Què? Deixa el mòbil, home. Això. A veure, els 30 segons que comencen ja! En una visita que va fer a la Federació Obrera el senyor Ventura Gasol, conseller de Cultura del president Francesc Macià, el que li deien l'avi, va dir que com aquestes societats en tindrien que haver una en cada poble de Catalunya. En el llibre d'or de la Federació Obrera va escriure aquestes mateixes paraules i deixant la seva rúbrica i la data de la visita 22 del 5 del 1932. L'has clavat, Jo sé que en aquestes lluites hi diríem moltes més coses, però el programa és el programa. Només poquet, Com de poquet? 2 minuts. No! 2 minuts no! 50... Va, deixo 20 segons. El que heu fet de la Federació, estupendo. Estupendo. Però s'heu deixat lo bo i millor. Però no et preocupis, Leandre, que ara ho podràs defensar, d'aquí una estona. D'aquí una estona ho podràs defensar. Un bon aplaudiment! Mare meva, estan batalleros aquests guerreros nostres, Déu-n'hi-do, però això, continuem, perquè encara ens queda conèixer un altre candidat. I ara us vull presentar el nostre tercer rival, el Foment Cultural i Artístic. 1920. Ambiciós començat en dijous segons el calendari gregorià que estem segurs que ningú no discutirà. Entra en vigor el Tractat de Versalles, que posa fi a la Primera Guerra Mundial, i la grip espanyola, que sembla que es va originar a la Xina, es dona per erradicada. Però Alfons XIII, nascut rei, se li anirà girant feina aviat. A la inauguració d'escoles pel Baix Llobregat s'hi afegirà la Guerra de Cuba, la Guerra del Marroc, la inestabilitat política, les vagues generals, el pistolerisme obrer, la creació de la CNT i, per acabar-ho de reblar, el nacionalisme basc i català que ja donava guerra abans de la guerra. Qui fora rei de copes per anar tot el dia en veler? El mateix any, Austràlia, Gran Bretanya i Espanya funden el seu primer partit roig. I mentre el roig s'estén pel mapa, l'autor de la mítica cita «Más días hay que longanizas» se li esgoten dies i llonganisses i mor a Madrid. Quan el seu cotxe fúnebre s'atura davant l'Hotel París, s'obre un balcó i una dama de rostre pàl·lid, embolcallada en pells, li llança un gran ram de flors i esclata a plorar. La dama és la Xirgu i el difunt, Benito Pérez Galdós, símbol de la llibertat, repudiat per les dretes i vetat en múltiples poblacions. Haurà de ploure molt perquè Galdós sigui tolerat, i molt més perquè l'actriu torni a la seva vila natal. Però seguim al 1920. És festa major i plou amb ràbia sobre Molins de Rei. Al terraplè es col·loca la primera pedra. 6 mesos abans, el capellà beneïa la joventut catòlica i ara és Sant Pere qui bateja des del cel encapotat la del Foment. El sector agrícola, industrial i comercial de la vila viu en moments puixants. La lluita entre la Lliga i la Federació Obrera defineix la vida política local. Les noves corrents de pensament es traslladen de la política al teatre, les corals o els jocs florals. És en aquest context que es funda el Foment, fruit de la unió del Centre Recreatiu, la Societat Coral La Unió, la Societat de Ball El Local i el Centre Catalanista, que plega el catalanisme més benestant. Entre els seus socis trobem el poeta que donà nom a la Costa Brava, Ferran Agulló, Teodor Rubiralta, l'indià que va plantar el mític avió al Tibidabo, o el més gran propietari de la comarca,
Miquel Roca i Rodon. Ell és qui ha cedit el terreny a canvi d'una llotja vitalícia. El mateix que anys abans, sent alcalde, provoca una protesta massiva al prohibir la representació d'Electra de Caldós. El Foment Agrícola, Industrial i Comercial, nom que honora l'activitat dels seus benefactors, s'inaugura durant la Festa Major del 21. L'entitat, recelosa del vigor de la Federació Obrera, s'afanya a impulsar la seva activitat. Crea la secció de teatre, la d'escacs, la de Futbol Club Foment, el grup d'atletisme i excursionisme i el prolífic grup de teatre Estudi d'Art Dramàtica. Amb la suor dels tramoies, la platea s'inclina i comença la funció. El 18 de novembre del 35, omple de gom a gom. La Xirgu ha tornat al seu bressol per representar Ierma i ho fa acompanyada del mateix García Lorca. I en ple auge de l'entitat, arriba la Guerra Civil. El Foment és ocupat per la FAI, que el pinta de roig i passa a anomenar-lo la Casa del Pueblo. Un cop finalitzada la guerra, el Foment torna als socis, ara fiscalitzada per la Falange. La sala passa a dir-se Foment Cultural i Artístic. Sovint, durant les pel·lícules o les representacions, s'interromp la sessió i el públic s'ha de llevar de la butaca per fer la salutació feixista al crit de «Arriba!». Bé, és igual. Sessions més alegres seran més endavant les melodies del Llobregat, els Jocs Florals o la Semana Nuevo Cine Espanyol, que projecta un cinema provocador que sulfura el govern civil. Molts són els artistes que han trepitjat la seva fusta. Josep Guardiola, Mari Sampere, Jorge Sepúlveda, Julieta Serrano, La Trinca o Lluís Llach, entre molts d'altres. Actualment manté les seccions de ball, de billar i l'escola d'escacs. També és seu del grup de teatre Filagarsa, que ha triomfat per tot Catalunya amb el teatre musical. La sala, que limita el nord amb una escena pictòrica de Jordi Pedrola, es va modernitzant, però es manté fidel a l'estil neoclàssic que l'ha fet plató de múltiples pel·lícules com la de la mateixa Xirgu o del programa televisiu El Llop, amb què Terra Baixa ha tornat un cop més a honorar el Foment. I és que el d'avui és un foment de tots i per tots. Desitgem que bufi 100 espelmes més amb el mateix vigor i optimisme. Que no decaigui el taló. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Si amb 2 el conflicte ja el teníem, amb 3 la guerra ja hi és. Defensant el foment cultural i artístic, l'Hermenegil Sinyol! Estàs preparat, Preparat. Ja has vist que ets el darrer. Això és una miqueta de pressió, ho saps, no? Ho tinc complicat. Ho tens força complicat. Doncs res, ja saps que només tens 30 segons per defensar el foment. Els 30 segons que començaran... Espera. Esteu alerta, home. Els 30 segons... Això no es pot tirar... Ara. Els 30 segons que comencen ara! El foment és història. El foment és sentiment. El foment són arrels, tradicions. El foment és centenari. El foment és un símbol, un referent. El foment no és tan sols un edifici. El foment és artístic. És teatre, dansa, ball, cinema, diversió. El foment és cultural, és literari. El foment és integració, voluntariat. El foment ets tu, tu i tu. El foment és Molins de Rei. El foment som tots. Molt bé, mira, t'han sobrat 3 segons. Podies haver fet encara 3 tus més. Tu i tu més. 3 més havies pogut fer. Molt bona defensa. Què us ha semblat, això? Què és això? Com què us ha semblat, això? Ara, home! Així m'agrada. Energia, que és la que ens cal. Moltes gràcies, Hermenegil. Escolteu. Déu-n'hi-do, quina nit que tenim aquí preparada, Però bé, des de la central em diuen que tornem a tindre estadístiques d'aquestes del tant per cent. A veure com va això del tant per cent ara. Vinga.
Doncs sembla que no tenim tant percents, ara. Ara sembla que tenim columnetes. Havien de ser columnetes, no? Sí, sí. Bé, anirem canviant. Es veu que anem canviant de manera de fer d'estadístiques. Tenim unes columnes de 2 colors. Per què de 2 colors? I què vol dir cada color? Bé, doncs tenim unes columnes de 2 colors que vosaltres teniu prou imaginació per saber què vol dir cada color. Que sí? Ja veieu que cap d'elles coincideix amb res. No coincideix amb res. No sabem ben bé què... Bé, però vosaltres sí que ho sabeu. I això vol dir que la cosa ha anat canviant. I s'ha anat fent... Doncs uns han pujat més. Jo és que no puc fer una lectura de coses així, que no ho veieu. Necessito una mica d'explicació. Bé, és igual. La cosa encara pot canviar una miqueta més. I és perquè no hi ha batalla sense que hi hagi una batalla dialèctica. Ara... Perquè tota batalla té un combat obert entre oponents dels diferents, farem com una mena de diàleg, però un diàleg que ha de ser picadet, perquè només teniu 3 minuts per ajudar a aclarar a tothom quin és l'edifici que es mereix la M de monument, el guanyador de Batussa Monumental. Esteu preparats? Tenim 3 minuts, I per obrir una miqueta el debat, jo llançaré una pregunta a l'aire, a veure què us sembla. La pregunta és la següent. Si només pogués quedar un sol edifici a la població, quin d'aquests edificis seria? Endavant! Bé, jo el destacaria per la integració que comporta culturalment en el poble. És un teatre de gran capacitat, on hi té una programació estable i, per tant, tothom hi té cabuda. Estem parlant de capacitats aquí, Sí, però aquí qualitat abans que quantitat. I és que aquí a la Peni fem els pastorets. Sense pastorets no hi ha Nadal, Bé, qualitat més que quantitat. Sí. Això no és una cosa molt catalana. Als catalans ens agrada molt la quantitat, Sí o no? A veure, què més? Veig que només hi ha 2 oponents que lluitarien. Com ho tenim, això? Jo no puc dir res perquè de funció i totes aquestes coses no en fem. Però sou un bon hotel d'entitats, és Ara, veritat això sí. o no? Teniu un bon teixit d'entitats, és veritat o no? Totes les associacions de Molins de Rei estan allà. És un bon argument aquest, sí o no? Escolteu, que la cosa es va decantant, per aquí. Vosaltres d'associacions com hi aneu? En tenim unes quantes. També en tenim, home, no estan totes allà. No estan totes allà, però jo sé que aquí n'hi ha un bon teixit d'associacions. Esclar. Què més podríem dir? L'arquitectura. Un bon monument. L'arquitectura és molt important, sí o no? Doncs escolteu, a veure, lluiteu la vostra arquitectura. L'arquitectura, només l'arquitecte era un senyor que va estudiar amb el Gaudí. Això són paraules majors. Què poden dir els altres edificis? Nosaltres barregem modernisme amb noucentisme. Modernisme amb noucentisme. Aquí una barreja important. Què més? Nosaltres tenim també noucentisme en línies molt fines. Una gran amplitud de locals. Més fines. Més fines. Ja estem aquí, que si són fines. A veure, jo no vull dir res, però sempre s'ha tatxat el foment de massa fins, De massa què? Massa fins. Massa fins. No ho sé, defensa-m'ho això. Jo crec que hi ha gent per tot. Hi ha gent per tot, ai. Bé, la cosa va funcionant bé. Però, escolteu, hem fet una mica de batalla, hem dit unes quantes coses, però jo he de dir una pregunta, us faré una pregunta. Vosaltres tots defenseu un edifici, però què podríeu dir dels vostres oponents, dels edificis dels vostres oponents? Quina cosa podria lloar l'edifici del vostre oponent? Per què no, no? Vinga. Bé, jo de la joventut, a part que té un edifici molt maco, en destacaria tant l'Esbar com els Pastorets, que són una força de xispa de l'entitat. Molt bé. I de la Federació Obrera en destacaria l'ànima que s'hi respira quan s'hi entra. Nois, això és una batalla com cal, no? Sí. Què més tenim aquí, a veure?
Què en podríem dir? La Federació Obrera... Però m'has de dir coses dels altres, ara? Explica, va. Perquè si no, no se sabrà mai, no? Vinga, digue-ho. Jo sóc un dels components del hoquei sobre patins. L'any 48 vam fer el primer partit a la pista de la Federació Obrera. I l'any que ve, si no hi ha res de nou, farem 75 anys. Déu-n'hi-do, un aplaudiment per això. Ara, Leandre, m'hauries de dir una cosa bona dels teus oponents. Dels dos oponents, jo, mira, amb 7 anys ja estava allà, que eren palcos, i venia a missa. Clar. Vol dir que és un edifici que també s'hi feien moltes coses, eh? I jo el conec perquè llavors també a la tarda ens feien el Jaimito i el Charlot, on hi ha el cafè. Era a la tarda que el feien, això? A la tarda. Val. No rigueu, eh? I el Foment, allà hi anava jo perquè m'agradava molt el ball de dematí el dia de Sant Miquel. Molt bé. Però... No em teguis un pro ara, eh? Hi ha un pro i és molt bo. A mi em feia molta gràcia perquè veia tota la gent gran, les dones principalment, que estaven a dalt, totes mirant. Clar, i les parelles allà van, no? I llavors, com arribo a casa, li pregunto a la mare, dic, per què tantes dones grans allà i el ball es fa al dematí? Diu, perquè les parelles, és a dir, els homes, ballen amb la noia que a ells els agrada. Això és novedós totalment, no? Això, en riu tant ara del poliamor, eh? No m'enric, no. Això és veritat. No, ja m'ho crec que és veritat, però... O sigui que anàvem més avançats que no pas els que estem ara, eh? Com aquell qui diu... Molt bé, un aplaudiment també pel Leandre. Ània, què ens pots dir dels teus oponents? Jo del Foment diria que m'agrada molt la programació de cinema. Des que era adolescent sempre amb l'institut anàvem i oferíem moltes pel·lícules molt guais. I de la FEDE agrairia molt les aules d'estudi que té perquè estan molt infravalorades però són molt pràctiques. El teixit aquest social que dèiem, eh? Sí. Molt bé. Un aplaudiment ben fort! Time out! Això està calent! I per anar encara més fi, per anar a fons, hem sortit al carrer amb la nostra unitat mòbil a preguntar als vilatans i les vilatanes de Molins de Rei, que en definitiva són els que tenen la paraula sobirana. La PENI. La Federació Obrera. El Foment. La PENI, perquè és on hi he viscut més coses, tant a Postrets com al festival. Mira, la Federació Obrera, perquè venim a jugar i m'ho passo molt bé. Fa un any que estic aquí i vaig començar aquí. Per mi, l'edifici més emblemàtic és el Foment. Allà vaig conèixer la meva parella i sempre serà un lloc amb un molt bon record. Perquè la PENI és un edifici de molins, és cultura, és viu i és per tothom. Per mi, la Federació Obrera. Perquè al final és on estem jugant al rugby i em trobo molt a gust. La PENI. El Foment. La PENI. La FEDE. Foment. Perquè la PENI és el millor edifici de Molins de Rei. La FEDE és la que més prefereixo. Foment. La Joventut Catòlica, la PENI, perquè és un edifici que representa l'entitat més antiga de Molins de Rei. La FEDE. La PENI. Bueno, jo que sóc nova d'aquí no coneix el poble. Llavors no sé dir-te el què. Com a edificis emblemàtics m'agraden tots, perquè he viscut moltes coses a la Federació, quan estàvem de comissions obreres, a la PENI tota la joventut i fent de tot, i al Foment també anant a ballar i de tot. Els molinencs i molinenques que han volgut deixar la seva opinió. Ens comuniquen des de la central de dades d'estadístiques que tenim un petit problema amb el riu de trucades que hem rebut, que en tenim tantes que no les hem pogut comptabilitzar, oi que no? I el QR es veu que anava massa bé i anava massa ràpid i també. Es veu que tenim un problema amb les dades, ara mateix en aquests moments. Així que us demanaria un petit favor, una coseta molt simple, una cosa molt fàcil.
bàsicament, fer com ho diria jo, perquè no sembli que som una colla de... Bé, farem els vots a mans alçades. Què? Això se'n diu multimèdia, no? Interactiu. Doncs, perquè quedi ben reflectit, ara farem unes petites... Bé, res, fareu la pregunta típica, qui vota què? Tampoc no... I vosaltres aixecareu la mà a l'edifici que creieu que s'ha d'endur la M de monument d'aquesta gran batussa monumental. Esteu preparats? Preparades? Hi ha llum de sala? Sembla que tenim llum de sala. De mitja sala, concretament. Bé, farem una estimació aproximada en mitja sala. També es fa això, es veu a les estadístiques. A veure, persones que votin a la Penny, mans alçades. Sisplau, m'agradaria que no influencés res que estem aquí, Vull dir, no us sentíssiu obligats, ni obligades, Molt bé, les aneu comptant. No, aixequeu, vosaltres conteu, home, per l'amor de Déu. Conteu-los, així. Mans a l'aire, sisplau. Perfecte. Està? Sí? Perfecte. Quina por. A veure, persones que votin a la Fede! Què? Home, però aixequeu-vos una mica, que des d'aquí no es veu res. Ara, així. Perfecte, perfecte, moltes gràcies. I persones que voten al Foment! Pot ser que hi hagi algú que hagi votat 3 vegades? És que no sortiran els números després, Bé, ja estem acostumats a que no surtin, però bé, no passa res, Ho tenim tot apuntat, això? Sí? Perfecte, perfecte, perfecte. A veure, tanquem definitivament, ho tenim tot tancat, el sobre tancat? Home, no el llepeu, per l'amor de Déu. Jo l'hauré d'obrir, ara? No, cal... Ja els hi pots dir, Aquí tenim... El punt àlgid de la nit, tenim el sobre on estan les dades, on estan totes les dades, on decidirem quin d'aquests 3 edificis és l'edifici que s'endú la M de... La M de monument. Esteu preparats? Esteu preparades? Frisem per saber-ho. Això sí, clar. Un moment, els redobles. A veure, per fer l'entrega, per tal de fer-ho tot bé com cap... Ja vas fent així amb el cap? Perquè ja vas veient que pujaràs, Doncs per fer l'entrega com cal, aquest premi, ens caldria rebre el nostre alcalde, l'alcalde de Molins de Rei, que farà l'entrega de la M. Moltes gràcies. Endavant. Endavant, endavant. Ara sí, quins nervis, per favor. A veure, ara hem d'obrir això. Que no sé per què ho heu tancat, si m'ho havies de donar ara. No hi havia altres sobres, no? Quant temps està, senyor alcalde? Ara sí. Ho hem fet tot l'àgil que permet el sobre. A veure, un moment, ho tenim aquí, sobre aquí. Atenció. Atenció. Perquè la vila de Molins de Rei ha decidit que l'edifici més emblemàtic és ara que començava el redoble. És... Ara me l'has apagat. Sí, no? Bé. Doncs l'edifici és... increïble! Mai vist! Ens ha passat una cosa, molinencs i molinenques, molinenques i molinencs, o viceversa. Ens ha passat una cosa. El públic heu decidit que tots
tres són importants, que tots tres són prou dignes d'endur-se la M! La M de monument, de Molins, de memòria! Acosteu-vos, sisplau, la M. El senyor alcalde farà l'entrega d'aquesta M, que és una M de xocolata. És bona, no? Acosteu-vos cap aquí, veniu cap aquí. Farà entrega d'aquesta M de xocolata, que en un acte sense precedents, les tres entitats se la menjaran en un sopar conjuntament, tots ells plegats. Un fort aplaudiment! Poseu-vos allà, sí? Posin-se, sí. L'havíeu d'aguantar vosaltres perquè li doneu perquè la... Així, ara. Senyor alcalde al costat, si vol. Exacte. La foto oficial de la gran final de Batussa Monumental! Possiblement la M no arribi a aquest sopar que havíem de preparar, Però bé, ens la mengem tots alhora, clar que sí. Moltes gràcies. I ara, un momentet de res. Gràcies a tots i totes. Felicitats als tres monuments en aquesta Batussa Monumental. Molt bona festa major. Visca Molins de Rei, visca la festa major.